Em dic Vinyet Panyella, soc poeta i escriptora. Vaig entrar al PEN la primavera de l'any 89 a proposta de l'Àlex Bloch, en un canvi de junta que hi va haver, on vaig coincidir amb en Jordi Sarsanedas, amb l'Isidor Cònsol, amb en Joan Render, amb l'Agustí Pons, i vaig entrar amb una motivació genèrica com a escriptora, perquè em va semblar que era un espai on jo podia contribuir, podia ajudar, i també per una altra cosa que em sembla molt interessant encara avui, que és per contribuir a la internacionalització de la cultura catalana a través de la literatura i de la llengua. Aquesta va ser una motivació important que vaig d'alguna manera procurar exercir en la mesura de les meves possibilitats i de les del PEN d'aquell moment. En aquest sentit, les meves experiències més indicatives van ser la de trobar-me en un PEN que estava en procés de transformació. Just acabàvem de sortir d'una certa postclandestinitat. A l'assemblea de l'autobús encara era un relat molt vigent i molt present per part de determinades persones, i ho entenc perquè va ser una situació molt entranyable, però ja ens encaminàvem cap a un altre canvi, que era un canvi més que generacional, conceptual del que havia de ser el PEN. Les dues experiències meves més indicatives van ser de caire molt diferent. Una va ser la de trobar-me immersa en el procés de la Declaració de Drets Lingüístics, la primera, la que es va fer a Gandia, i que a més va coincidir amb una reunió que allà es va convocar del Comitè de Traduccions i Drets Lingüístics en aquell moment, era tot el mateix comitè, i a partir d'un text inicial que recordo que va ser encomanat al notari Jou, es va aprovar amb molt poques modificacions i després aquest text ja va anar a mans del PEN internacional, i realment va ser adoptat. Però estar present en aquests orígens a mi em satisfà, perquè penso que la feina d'un seguit de gent que després han quedat en l'anonimat pràcticament va ser molt important per ser on som en aquest moment. La segona experiència va ser molt gratificant perquè va ser assistir al Congrés de Viena, al Hilton de Viena, el que està a prop del parc, justament l'any abans que s'havia de fer el Congrés de Barcelona. De fet, hi vàrem anar pràcticament tots, en pla d'espionatge cultural, i tot i que hi havia hagut molts contactes a nivell de la Junta, sobretot de l'Isidor Cònsol a través dels comitès corresponents, ens calia presenciar com funcionava un congrés i sobretot quines eren les dinàmiques diferents de trobades, de converses, de lleure, de festa, de celebració i també, evidentment, de conclusions i de recapitulacions. I en aquest sentit, jo em guardo molt entranyablement una experiència que no va tenir transcendència, malauradament, però que a mi em va marcar molt. L'Isidor Cònsol m'enviava a veure coses o a assistir a actes que pràcticament eren tots en anglès. Jo hi vaig anar i em va dir, escolta, hi ha un recital d'un poeta rus que viu a Nova York, que es diu Brodsky, que està anunciat així. No era un after hours, però era una cosa més aviat, no improvisada, però vull dir d'aquelles que tampoc estaven al programa, en una suite de l'Hotel Hilton. Diu, hi hauries d'anar i hauries de mirar que et donés les dades perquè potser el convidaríem. Jo, un poeta rus que diu Brodsky, vale, molt bé. Bé, i va ser una hora llarga, una hora i mitja llarga, en una suite, evidentment gran però no lo suficient, ple de gent asseguda per terra fumant, això sí recordo la fumera i el fum, i en Brodsky recitant en rus des d'una petita tarima improvisada. No es movia ni una ànima, l'emoció era altíssima i vaig entendre, no pas el que recitava, vaig buscar després versions angleses, però vaig entendre el que era la musicalitat de la poesia russa, i de debò que em va robar el cor. I des d'aquell dia Brodsky va formar part ja dels meus poetes preferits i quan li van donar el Nobel vaig pensar, esclar, és aquell senyor que recitava aquell dia, va ser realment una experiència. El que va ser que després m'hi vaig apropar, li vaig explicar que el proper congrés era a Barcelona, li vaig dir que el volíem i em va donar un telèfon, que encara he de guardar amb algun racó d'agenda. I amb aquest telèfon el vaig passar després a l'Isidor, però el Brodsky no va venir, o sigui, no sé si es va perdre la gestió o no, però vaig fer els deures i realment em va fer molt de goig. Del PEN on jo vaig prendre part, insisteixo en que tenia plena consciència que era un PEN en procés de canvi. Quan va acabar el mandat d'aquella junta, jo vaig haver de sortir, és a dir, algú va decidir que jo havia de sortir, i s'havia de formar el comitè de dones, lamentablement suprimit, i realment aprofito
aquesta avinentesa per reivindicar la necessitat i l'oportunitat de tenir un comitè de dones escriptores per moltes raons, perquè el sostre de vida existeix, la diferència existeix, en fi, no farem ara una lliçó, però en tot cas em sembla que és imprescindible. Dit això, es va decidir que jo sortís perquè entrés altra gent, ho vaig fer, perquè tampoc va semblar que havia fet el mandat pel qual m'havia compromès, i després vaig col·laborar una mica amb aquest comitè, però vaig tenir, per exemple, el privilegi de prendre part en un homenatge a la Teresa Pàmies, on la vaig conèixer, on hi ha una fotografia que em sembla que circula pels llibres, una fotografia que m'estimo molt, i després també vaig estrenyar amistat amb la Montserrat Abelló, que això va durar de per vida. Per tant, aquestes dues escriptores, que per mi són fonament, sense aquest comitè no hauria tingut segurament l'oportunitat de conèixer-les. Després, òbviament, el comitè de traduccions i drets lingüístics va créixer, com havia de ser i com la pròpia Junta i l'Assemblea havien programat, en plena acceptació de tothom, perquè era molt necessari. I jo crec que el comitè, o sigui, el PEN com a institució ha fet fortuna en l'àmbit internacional, però també tinc la percepció que tot plegat no ha quedat prou, com diria, els socis i sòcies del PEN no han participat prou o no han tingut prou accés o no han tingut prou oportunitats de fer-se càrrec d'aquesta dimensió. Penso que aquest tema és molt important i penso que en aquest moment el protagonisme dels associats i associades s'ha de posar una altra vegada en valor, perquè està molt bé tenir juntes, juntes i juntes directives, vull dir, molt treballadores i que han assolit grans fites, i això és una cosa que hem de reconèixer i que hem d'agrair, però també és important no deixar el vessant dels socis i de les sòcies. I en aquest sentit jo trobo que hi ha dèficits, però bé, és una opinió personal que podia compartir, però en tot cas ho dic precisament en agraïment a la feina que s'ha fet i a la projecció que s'ha fet. Una altra cosa que trobo a faltar és el contacte directe de literatures amb literatures. A l'època en què jo vaig a la Junta s'havien programat un parell d'antologies de poesia d'altres llengües amb la llengua catalana, que no van acabar d'arribar a port. Sí que va arribar a port la de poesia portuguesa, recordo, però d'altres ja no. I crec que aquest és un aspecte que faria molt a favor d'una part significativa de la gent del PEN i que la posaria en relació directa amb editors i amb poetes d'altres països i d'altres llengües i cultures. I això em sembla que és un aspecte que caldria també recuperar. El PEN són moltes persones, són moltes idees, però sobretot, més enllà de les idees humanistes de solidaritat i de la literatura com a arma de pau, de solidaritat i de reconeixement, que ens motiven a tots i a totes, penso que precisament la part estrictament literària també suma i també contribueix a aquestes idees. I aquest és un aspecte que caldria reforçar en el futur. Bé, des del Conca, aquest reconeixement de Premi Nacional de Cultura del PEN per mi personalment va ser un moment d'eclosió d'alegria i d'una gran satisfacció de país. Tenir entre nosaltres una entitat que va néixer a l'època d'entreguerres, en aquelles circumstàncies, que va ser una entitat, diguem-ne, significada durant la Guerra Civil a favor de la pau i de la literatura. La clandestinitat també, i amb la seva reconstitució en l'autobús, aquest relat de l'autobús que em sembla magnífic, que és de pel·lícula, em sembla que també, o sigui, reconèixer tot això i la seva continuïtat fins avui dia em sembla extraordinari. I en aquest sentit, també he de dir que dintre de les bases dels Premis Nacionals, quan va arribar la proposta del PEN, que ens va arribar a través, com arriben moltes propostes, va ser molt ben rebuda i des del primer moment, i això no es desvetlla cap secret, em sembla, no voldria, però des del primer moment va ser plenament acceptada perquè tothom va valorar en tota la seva amplitud la gran responsabilitat cultural que ha tingut el PEN en aquests 100 anys. I la veritat és que en el dia que vam lliurar els Premis Nacionals a la Fundació Miró, quan la presidenta del PEN, l'Àngels Gregori, va recollir el premi i va fer el seu discurs, em vaig emocionar, com altres persones, però em vaig emocionar molt perquè vaig pensar que tot el que hi havia al darrere, des dels anys 20 fins ara mateix, i vaig pensar en Sassanedes, amb l'Àlex Bloch sobretot, i amb l'Agustí Pons i amb el Joan Render, que eren els meus referents de sèniors, tot tenia el seu sentit, no?
I la veritat és que vaig pensar que la cultura d'un país es construeix amb persones com aquestes, i va ser una gran satisfacció, sí.